Violeta Llueca, com estem? Molt bé, Josep Adolf. I Moltes tu? gràcies pel teu temps. Estem en el Cafè del Casino, a la seu històrica del Casino Menestral, i estem davant d'un quadre. Sí, senyor. Un quadre que et diu alguna cosa, tu coneixes aquest quadre. Sí, Quina conec. és la història d'aquest quadre i per què estem al voltant d'aquest quadre, Violeta? Bé, estem davant d'aquest quadre, no gràcies a mi ni molt menys, sinó gràcies a en Miquel Duran, que és l'autor d'aquesta pintura, que molts anys després ha tingut a bé cedir la pintura que en el seu moment no va poder donar a la llavors presidenta Marta Subirós, i llavors ell ha volgut fer aquest acte un temps després, però bé, ja saps que això del temps no existeix, ni el temps ni l'espai, per tant, doncs, ha volgut fer aquesta sessió d'aquesta obra en aquest moment, i jo encantadíssima, perquè t'haig de dir que jo no l'havia vist l'original i m'he quedat impactada, perquè clar, és una obra doncs, que està a base de pa d'or, tot que ja ens ho explicarà l'autor després, i clar, el pa d'or és una passada, no? És aquesta lluentor que és molt bèstia, no? I m'he quedat impactada d'aquest contrast entre el blau i el daurat, tan espectacular. Guanya molt el que és l'obra gràfica sobre taula, que no pas l'obra gràfica. Clar, m'he quedat parada, la veritat, i amb aquest marc més daurat, que li dona encara més boato a l'assumpte, no? Doncs si ho hem entès bé, aquest és el cartell oficial de la Fira del Dibuix i de la Pintura organitzada pel Casino Menestral Figuerenc de l'any 2010, que era la del 50è aniversari. Exactament. I en Miquel Duran va ser l'autor. Sí, però què va passar després? Que el Casino Menestral va tancar la seva seu històrica per les obres i en Miquel Duran va dir, escolteu, si voleu, com que ara amb temes d'espai, de lloc i tot això potser és una mica complicat per vosaltres, jo guardo aquest cartell, guardo aquest quadre fins al dia que recupereu la seu històrica del casino. Recuperada oficialment ho està, és a dir, les obres tornaran a engegar i en Miquel Duran doncs, ha tingut el detall i l'amabilitat doncs, de portar aquest quadre i de tornar-lo doncs, a donar en el Casino Menestral, la presidenta del qual ens acompanya. Però aquí qui falta? Falta l'artista. Falta el més important. Aquí hi ha el xerraire, hi ha la presidenta, però falta l'artista. Sisplau, artista, endavant. Hola, què tal? Hola, guapíssim, què tal? Senyora Violeta. Miquel Duran, artista, mestre. Com estem, Miquel? Vine cap aquí. Molt bé, molt bé. Vine cap aquí. Els garrotxins ens agrada i a mi particularment, doncs, de tant en tant desplaçar-me cap aquí a l'Empordà, perquè aquest any que hem tingut tenim una primavera espectacular. Aleshores, esclar, a la Garrotxa és com una col tot plegat, tot és molt verd, i aquí hi ha més contrast de colors. Vull dir que, i per tant, jo que la meva pintura sempre ha cavalcat entre la Garrotxa i l'Empordà, doncs de tant en tant. Vinc cada setmana al mercat aquí, és jo. Ah, sí? Cada dijous. En Miquel viu a les Preses i té el seu estudi fantàstic, diríem que és un museu, entre quatre parets, a les Preses. I en Miquel el vam visitar fa poc i ens va acompanyar a la visita que vam fer a la casa de la Montserrat Vayreda, ara de la família Bonaterra Mates, que van tenir l'amabilitat, exacta, l'antiga, a terme municipal de les Preses. Temps era temps, sí o no? Ja tocava poder tornar... Em feia molta il·lusió perquè, a veure, el casino, aquest casino que és del 1800 i 56, sí. Per tant, és importantíssim, és un dels emblemes socialment molt importants de Catalunya, ja no solament de l'Empordà, sinó de Catalunya. Clar, i llavors doncs, la Marta Subirós, que va ser una gran presidenta, que va ser una dona havia de ser, que va ser la que va impulsar tot això, clar, després d'ella han passat, no sé si són una o dos presidents, i una altra senyora molt trempada, doncs és la que tira endavant, o sigui que els hi diuen, perquè jo us he anat seguint, diuen els socis, escolteu, o arreglem això o jo plego. Te'n recordes de l'entrevista? I tant, que me'n recordo, els segueixo totes i que no tenia el gust de conèixer-la, i dic, ostres, això és una dona de nassos, no? Que aquí s'ha sapigut imposar. Va ser molt coherent i va arribar fins al final i va dir, escolta, hem arribat al final, de nosaltres depèn, si la decisió és una altra, doncs escolta, és una altra i jo me'n vaig. És que ho vaig trobar una decisió salomònica.
escolteu, senyors... Tens uns fans aquí, ja ho veus. No, home, és que jo ja dic, ostres, estic contentíssim de conèixer ara personalment, però quan la sentíem aquestes entrevistes que feu, doncs, carai, quina presidenta que tenen al casino. Conserveu-la, perquè no se'n troben massa de persones així. Caram, me faràs posar vermella i tot, però a veure, avui he vingut per tu, eh? Mira, sí, jo tinc una edat en la qual em permeto, sempre amb respecte, dir exactament el que penso. Que bé, alliberació. Sempre amb respecte, però, clar, realment que tens una edat que ja passes una mica de tot, i llavors, home, molt respectuosament, però dir el que et surt de dintre. I si em permets, ja que tenim aquest senyor aquí que ens està gravant tot això, t'explico una mica... I tant, sisplau, m'encantaria, t'anava a preguntar, explica'm això. Explica-ho també a les persones que ens veuen, eh? Sí, va, bé, per tots els espectadors... Mira, escolta'm, et poso el micro, sí. Així et mous amb més... Endavant. Perfecte. L'artista. Perquè, a més, hi ha una quantitat de col·leccionistes que guarden tots els cartells, Sí, en efecte, sí. Avui es guarda tot. Doncs bé, clar, quan la Marta a mi m'encarrega, que va ser un gran honor, el del 50 aniversari, jo demano tots els 49 cartells que m'havien precedit. Perquè no és fàcil triar. Clar. La meva idea, que jo sempre la faig servir, que és el meu emblema, és una paleta, jo ja de seguida per cova, i em vaig trobar que em sembla que en aquell moment, amb aquests 49 cartells, hi havia 4 o 5 que hi havia paletes. I dic, home, ja m'han fumut, no? Ja m'han fumut. Bé, vaig estar pensant uns dies, no hi havia temps, les coses m'agrada fer-los amb calma i tranquil·litat, hi havia temps i un dia, que és a la nit sempre, abans de dormir-me, quan estic al llit que vaig rumiant, i després, com que jo tenia la idea de la paleta, i em havien passat a davant, dic, ostres, són 50 anys, per tant, és les noces d'or, d'aquí va venir el valor. Per tant, mai s'hagués ocorregut, suposo, fer una paleta d'or i la parròquia de Figueres, Sant Pere. De plata també, de plata, i llavors dic, ja està, ja ho tinc solucionat. Per tant, tenim la paleta d'or, que és del 50 aniversari. Clar, són fires i festes. Llavors havia de representar l'art, la fira del dibuix, i les festes amb unes serpentines. Perquè, esclar, allà hi havia de tot. Tothom ha fet una mica de tot i... Després, els 50 són els ous d'en Dalí. En efecte, sí. I jo sempre penso, sempre dic que les ciutats, els pobles i ciutats sempre s'identifiquen, o sigui, és com el nas de les persones. El primer que veiem és l'església dels pobles. I, per tant, hi havia, a més, el capellà que hi havia en aquell moment, la seva mare era filla de les Preses. Ah, mira. Sí, jo havia vingut molt aquí a la parròquia, a la vostra parròquia, i, per tant, doncs... Encara hi havia més coses en comú, doncs, no? Sí, mira, Miquel, que jo, com que tinc els meus dubtes sobre l'autenticitat dels quadros, he convidat un comissari artístic. Mira. Ah, home, necessitem autentificació. Aquí tenim... El senyor és comissari artístic, aquí el tenim. Sí. Aquest senyor té molta obra meva, també, té molta obra meva, i penseu que quan era molt jovenet ell, els seus pares, que van muntar el Dinàmic, que llavors se'n deia... Dinàmic? Bueno, no dinàmic, però vull dir, se'n deia d'aquest tipus de bars... snack bar. Els snacks. Llavors estava de moda, aquestes coses. De moda els snacks, i em van agafar a mi perquè el seu germà... Jo vaig col·locar el seu germà a l'Emili, era el meu ajudant. Jo vaig fer l'Emili aquí a Figueres, i es va posar una cosa que també us quedareu al·lucinats, i encara més m'hi vaig quedar jo, amb una caserna que hi havia el gabinet de dibujo. Mira que bé. Sí. Vaig ensopegar un tinent coronel, que era el mando superior que hi havia aquí a Figueres, que era un pintor frustrat.
O sigui, ell volia ser pintor, però li van dir que els pintors eren uns bohemis i que havia de ser militar, una germana monja i ell, sí, Arturo Asencio Poncelis. Doncs aquest bon senyor, quan es va enterar que hi havia un pintor aquí a la caserna, em va cridar i, bueno, mira, ja està, muntem un despatx per tu. El gabinet diu, només hi podia entrar jo, no podia entrar cap militar, només ell i jo. Estava prohibida l'entrada per tothom. Jo hi deixava entrar tots els militars i llavors jo em vaig passar una mil, ja us ho podeu imaginar. Bueno, pintant cap al casino amb en Civet. Escolta'm una cosa, Miquel. La Violeta no sé si ho sap, que tu sempre signes a la dreta, però jo veig que aquí la signatura està a l'esquerra, aquí. Alguna cosa ha passat en aquest quadre. Per què aquest quadre excepcionalment el signes a l'esquerra? Doncs aquest està signat a l'esquerra perquè aquí hi havien d'anar-hi la data, les dues dates, la primera fira i la dels 50 anys. Però després ho varen canviar i en el cartell, que és l'únic cartell que està aquí, es varen descuidar de posar-hi la data. El dia, si busques el cartell, veuràs que... Sí, és una errada típica aquesta. A vegades el dissenyador gràfic es deixa l'any o l'adreça o l'hora. Saps? És una cosa que sempre has de pensar on, quan, què, no? Jo que tinc tota la cartelleria quasi bé del Dinàmic de les festes, del Charlie de les festes, la meitat no sé quin any són. Perquè no es posava viernes tal... Sí, i es descuiden de posar... És la llei de Murphy. Falta de perspectiva històrica. Sí. Ara no, els col·leccionistes després diuen, però aquest, a veure, clar, llavors no vaig tenir més remei que posar-hi aquí les dates aquí, perquè la gent sàpiga. De totes maneres no va passar ell sol el que va disfrutar d'aquella aula, perquè en Ricardo Anson i algun altre també hi va passar-hi. I no sé si a la teva època... Administrar. No, estic parlant del castell. Del castell, bueno, espera, és que no he acabat. Clar, jo quan arribo allà, ara us explico la història de què va venir que conegués el teu germà, que malauradament va morir molt jove. El tinent coronel, el primer encàrrec que em fa, és que volia fer una capella a dintre de la caserna, una capella, i em diu que li faci els plànols. I jo, allà quadrat i tal, no escolti, però és que jo sóc un pintor, jo no sóc arquitecte. Vés-te'n a la plana major de Mando i busca arquitectes. La meva quinta, i ara molta gent gran riurà, som tots margeners. No sabeu què, vosaltres com que sou joves no sabeu què vol dir. Margeners? Sí, margeners, de marge. Sabeu què és un marge? Sí. Sabeu fer de tot. Doncs no, us explicaré de què ve. O sigui, els nostres pares tots eren a la guerra. I per tant tots ens van fabricar amb una trinxera o amb un marge, perquè eren poquíssims. Que és el que em vaig trobar aquí, al buscar arquitectes, no busco ni un arquitecte. Aparelladors, ni un aparellador. Ostres. Delineants, dos. El teu germà i l'Anson. Que l'Anson, llavors, l'Anson, ho puc dir públicament perquè ell també sempre m'ho diu, no havia pintat mai a la seva vida. Mai. O sigui, va pintar perquè ens vàrem conèixer. I els agafo amb ells, que ells em feien la feina, i llavors eren voluntaris, no es podia sortir, en aquell moment hi havia tot el cacau a l'Àfrica, és a dir, no podíem anar ni vestits de paisà, havia d'anar, quan jo anava de la manera que volia, però els altres no. I aleshores, la teva mare, sobretot el teu pare també, però les mares, que són unes marasses, maduraven tant la de l'Anson com la teva, perquè tenien els fills que podien anar a dormir cada dia a casa seva. Un em portava la capsa, i l'altre portava el cavaller. I jo, com que ja tenia entrada lliure, sortíem del castell de Sant Ferran, jo venia a pintar, els dematins m'estava per allà a fer 4 dibuixets i 4 cosetes per allà, i a les tardes cap al casino. Em permets que n'expliqui un altre de la vostra mili? També hi havia un altre enxufat, que es deia senyor Duran.
Bueno, el de I l'Hotel Duran. els hi pujaven l'arròs. Sí, no, home, clar, en Duran, que va morir... Però escolteu una cosa, aquí hem vingut a recuperar un quadre i això són les historietes de l'Emili. Hem acabat explicant botella. Però està molt bé perquè forma interessant. part dels personatges. Sí. D'en Miquel Duran, que és tot un personatge, i del senyor Planes, que és un altre personatge. I la Violeta, la presidenta del casino, ens ha fet doncs, l'honor avui de venir i de poder formalitzar una mica aquest retorn del quadre del cartell del 50è aniversari de la Fira del Dibuix i de la Pintura, i jo crec que aquest ha estat un moment especial. Per tant, les vostres batalletes de l'Emili estan molt bé, perquè formen part de les vostres personalitats. Bueno, però estàs al cas de tot, pel que veig. De tot. Violeta, alguna cosa per acabar vols dir, per rematar una mica la jugada en aquest vídeo? Jo dir-te que és molt significatiu i és molt honorífic doncs, que hagis volgut fer aquesta entrega tot aquest temps després, a més, amb aquest any que hem aconseguit per fi desencallar les obres i que de ben segur tornarem a casa. I llavors, que ens vulguis tu doncs, tornar a aquesta obra que ja va ser feta en un moment tan emblemàtic, en aquest moment, doncs és una mica com si es tanqués el cercle, no? I tu deies lo de l'anell de noces, no? Dels 50 anys, i una mica com aquest cercle que es tanca avui amb aquest pa d'or i aquesta... La parròquia i... Imagina't, ja tenim el... Geodèsica, i la cúpula geodèsica. Tenim l'art, tenim la festa, tenim la presència de... I per tant, senyora presidenta... Moltíssimes gràcies i un honor conèixer-te, Miquel. Encantadíssim de trobar-la i de conèixer-la personalment, que estic molt content i ens irem veient molt per aquí. Això espero. Perquè sempre m'he sentit, ja dic, sempre mig garrotxí, mig empordanès. Que bé. Senyora, senyors, moltíssimes gràcies i felicitats a tots. Moltes gràcies, guapo. Un dia parlarem del casino. Mare de Déu, el que sortirà. No saps que jo vaig estar